llambordes. I aquest senyor el que vol és fer llambordes. I llavors, com que les que té a la vora, les canteres de Montjuïc no produeixen aquesta pedra granítica, no tenen aquesta pedra granítica que és l'adequada per la llamborda, és una pedra tova que va molt bé per construir cases. Barcelona està tota construïda pràcticament quan hi ha la pedra de la cantera de Montjuïc, però ell necessita pedra granítica, necessita llambordes. I aleshores compra Can Girona. Quines referències tenim anteriorment de Can Girona? Doncs hi ha un excursionista que en el 1880 i tants fa un viatge i escriu sobre Can Girona. A més, és un senyor, Maspons es diu, és un senyor que té una gran solvència, que viatja molt, que fa moltes excursions, i tot això ho escriu amb molta serietat, i aleshores ell diu que entra, vull dir, baixa en el tren a Montgat, puja a la Carena, i per dalt entra amb una vall fonda, profunda, que té una font magnífica, la font de Can Burri, l'anomena, que per l'agricultura no és massa bona, perquè és una vall molt tancada, i es troba que estan fent obres, estan fent aquest edifici, estan fent obres damunt d'una antiga masia. I que l'edifici que s'està construint és propietat d'un tal Ros, senyor Ros. Això és el que aquest senyor diu, parla d'un tal Ros. I si feia Ros, per què deien a Can Girona? Bé, el nom de Can Girona és molt anterior. Clar, la propietària podria ser el senyor Ros i allò ser Can Girona. Tenim referències del segle XV, 1400 i pico, un capellà fa, quan fan allò la visita pastoral, i els habitants que té el poble, quants van missa, quants no hi van, i totes aquestes coses, i llavors ell diu que a Martorelles hi ha 121 persones, 121 persones, en relació al cens que tenim del 1300 i pico, ha baixat una mica la població, del 1300 i pico són 180, més o menys, aquí ell parla de 121 persones, en el 1400 i pico, i que en el foc de Can Girona hi viuen 16 persones. És una altra referència. Si viuen totes amb un sol foc o amb diversos focs, no ho sabem. Bé, ens trobem, doncs, amb Can Girona. La introducció ja l'hem fet, més o menys. Veurem el paisatge, veurem els massos, les fonts, les pedreres, les carboneres, parlarem de l'agricultura, dels seus recursos minerals, que són molt poquets, algunes coses que es van fer, però poca cosa, restes històriques, i aleshores, quan en el 1920 l'Ajuntament de Barcelona compra Can Girona, i aleshores ja agafa una altra dimensió. Ja hem parlat d'aquesta primera referència, mira, no era el segle XV, era el segle XVII, el cens de 1626, l'excursionista que us he dit, Francesc Maspons i Rebrós, en l'any 1889, en aquest butlletí escriu més o menys tot això que us explico. Endavant. El paisatge. Ens trobem que és una vall molt tancada, que té una part nord que mira al nord, a on hi trobem l'alzina i el roure.
és la part del Bosc Moreu. Aquí és on s'hi feia el carbó d'alzina i de roure. Aquesta és la part del camí que va cap a la font de Mercè, per entendre'ns, que és, hi ha uns arbres de verneda propis dels llocs on hi ha. En aquesta part, actualment hi trobem molt pi i molta brolla, perquè com que era la part que mirava cap al sol, aquí això estava conreat. Aquí tot això, ara hi ha una part, que és la part de Can Barbeta, que està conreada, que hi ha vinyes, que hi ha cirerers, però tot això en aquell temps doncs, eren vinyes. Veiem que és una vall molt tancada, entre Castell de Sant Miquel, que té una alçada de 413 metres, i el Castell Ruf, que té una alçada de 459 metres. El paisatge, jo diria que el paisatge és esplèndid, és el millor que té Can Girona, el seu paisatge. Paisatge que el que és més natural és el de les alzines i roures, el castell, el Bosc Moreu. Podríem dir que aquest és el més natural. L'altre doncs, està un paisatge que la mà de l'home doncs, l'ha trastocat d'alguna manera. Sigui perquè han plantat vinya i arbres fruiters, sigui per quan l'Ajuntament de Barcelona ho va convertir amb una escola agrícola i aleshores van plantar aquests arbres arets, els pins americans, que no tenen res a veure amb la flora del lloc. Bé, aquí, i gràcies a que els Trotacamins ho hem treballat, tot això, podem dir que dins de Can Girona es troben tota una sèrie de masos que jo em pensava que eren molt coneguts o bastant coneguts per la majoria de la gent i no és així. Si comencem per baix, pujant per la vall de Can Gurri, si a baix trobem Can Mariano. Aviam, Can Mariano és una finca que el Lluís Piera compra quan ja ha comprat Can Girona i aleshores l'afegeix a la finca. Can Mariano és una franja de terreny que puja cap a la serra de les Licorelles i passa a l'altre costat de Montornès. I ell l'afegeix a la finca de Can Girona. Ens trobem Can Mariano, que està reformada, que és una dels pocs masos que estan dempeus, i després ja ve Can Girona, que també està dempeus. Can Mariano és el castell de Sant Foix. Can Mariano és el castell de Sant Foix, exacte. Si anem pujant, una vegada hem deixat la bassa d'An, un pèl més amunt, a mà dreta, trobem Can Rosanes. Avui dia s'hi poden veure les pedres, ja ho veurem. Can Rosanes. Més amunt, també, a mà dreta, trobem, pujant, Can Ros. Després, aquí, arribem a la Font de la Mercè i a dalt de la pedrera de la Font de la Mercè trobem unes ruïnes de la ferreria, que és l'antiga ferreria on s'esmolaven,
es feien les eines que utilitzaven els picapedrers i es ferraven els cavalls i tal, la ferreria. Aleshores, si agafem el camí que va cap a Castellruf, ens trobem amb Can Xicola, que l'últim que sabem de Can Xicola és el que feien servir de quadre, que guardaven ramats. Si agafem l'altre vessant i pugem cap a la font de Can Burri, trobem Can Nofre, que està dins del terme municipal de Vallromanes, Can Nofre. A sobre de Can Nofre hi trobem Can Barbeta, que això ja és del terme municipal de Vallromanes també, i que no té res a veure amb la finca de Can Girona. Can Nofre sí, pertanyia a la finca de Can Girona. Pujant trobem Can Sant Pare i Can Gurri i Cala Traseta. Ja veurem que tots aquests masos, al costat tenen una font. Mas i font són investigables. I es poden veure encara unes feixes. El que indica doncs, que allà hi havia una economia de subsistència, unes persones que amb l'aigua de la font regaven les feixes i vivien del que collien, vivien del bosc, de la llana, tenien la pedra per fer-se la casa, per agrandar-la, tenien la llenya. Som. Bé, comencem per veure aquests masos. Aquest és el mas reformat, però que s'assembla molt, exteriorment s'assembla molt a com era antigament, el mas de Can Mariano. El mas de Can Mariano, que va servir de casa de colònies, quan ho va comprar l'Ajuntament de Barcelona durant la República, i que ara doncs, és el castell de Sant Foix, és l'escola de jardineria de l'Ajuntament de Barcelona. Bé, Can Girona, aquí tenim aquestes fotos antigues. Això ja és més modern, això és ara. Can Buscalló, el que veureu, o Rosanes, d'aquests dos llocs, el que veureu d'aquests masos que us he dit, fora de Can Girona i de Can Mariano, són ruïnes, però bé, tenen el seu valor històric. No? Can Ros. Bé, aquesta és una foto interessant perquè Cal Sant Pare avui dia l'únic que es pot veure és això. I aquí doncs veiem com era la casa de Cal Sant Pare amb un pla que és el pla d'en Xicola, que aquí hi havia papes fruiters. Can Nofre, que és un mas dels que potser és que millor es conserva, aquí podem veure l'entrada del forn, aquí podem veure uns contraforts importants, vol dir que era una casa alta, que calia posar uns contraforts perquè les parets no caiguessin. Can Xicola, que ja us he dit que això es feia servir de quadre. Can Gurri, que avui dia no existeix res, aquí vam trobar unes pedres que ens va dir, mira, això és el que queda de... Això és el que queda de Can Gurri, no? Les pedres de no res, però bé, era una casa que
això ens hem de situar, doncs,